Malgrat es digui al contrari, un dels punts més forts d'Akira Toriyama a l'hora d'escriure Bola de Drac era la seva coherència a l'hora de desenvolupar combats i personatges. En aquest canal s'analitzarà des d'una perspectiva enfocada exclusivament en el manga, l'única font canònica, i comprovarem com sovint les guies oficials no entenien l'obra i la feien semblar molt pitjor del que era en realitat. Com molts ja sabreu, el rol del Son Goku va variant al llarg de la sèrie, sent la saga del Cèl·lula on clarament juga el paper més secundari de tots. Des de la introducció del Son Gohan, que el protagonisme del Goku va passant cada cop més a un segon pla, i això culmina a la saga Cèl·lula on el seu paper ja no és el de l'heroi protagonista, sinó un de molt diferent. Però abans d'entrar a analitzar el nou rol del Son Goku, crec que també val la pena analitzar la subtilesa amb què el mestre Toriyama va modulant el rol del personatge perquè aquesta transició no es vegi forçada. A la saga dels Saiyans, per exemple, a simple vista encara se'l pot considerar el protagonista principal, però hi ha un detall que, vist en perspectiva, no pot pas ser casualitat. Dels combats importants de la saga, el Son Goku només guanya el del Nappa, que és el més irrellevant de tots, i li roben els dos finals dels combats grans. Contra els Raditz és el Son Gohan qui esdevé decisiu marcant el punt d'inflexió amb el seu atac de ràbia, i qui s'emportarà l'honor del cop de gràcia és el Cor Petit. El Son Goku, durant aquest combat, interpreta el rol que normalment recauria als personatges secundaris, entretenint els Raditz mentre el Cor Petit carrega l'atac decisiu 2 vegades i fent sempre el paper de comparsa. Pel que fa al combat contra el Nappa i el Vegeta, té l'entrada típica del protagonista quan sembla tot perdut, però altre cop perd el combat gros contra el Vegeta. I tot i que a nivell de mèrits el combat sí que se li pot atribuir a ell, al cap i a la fi qui força el Vegeta a les mesures desesperades que se li acabaran girant en contra és precisament ell, els compassos finals qui fan la feina són el Krillin, el Yajirobe i, sobretot, el Son Gohan. Per tant, tot i que a simple vista segueixi sent el protagonista, queda clar a través dels combats que les intencions del mestre Toriyama són que ho deixi de ser. Arribem a la saga de Namek, on la tendència es manté, però en un sentit molt diferent. Si a la saga dels Guerrers de l'Espai el Toriyama tracta el Goku com el protagonista a tot arreu menys als combats importants, aquest cop opta per, literalment, fer-ho a l'inrevés. El deixa fora de la història durant la primera meitat de la saga i no és fins que comencen les lluites importants que el Son Goku entra en escena. I tot i que aquest cop sí que tindrà el rol protagonista durant el combat principal, també m'agradaria posar èmfasis en el següent detall. El desencadenant del superguerrer resulta que és precisament un atac de ràbia, ves per on precisament el tret més característic del Son Gohan. Per tant, tot i que el primer superguerrer que veiem sigui el Son Goku, en realitat aquest és el punt on el Toriyama deixa clar que li acabarà passant el testimoni al seu fill. De fet, si analitzem les paraules del Freezer al Goku després que aquest li digui qui és, així que un guerrer de l'espai de cor pur a qui un atac de ràbia li desperta la força, Quasi que ens trobem amb la definició mateixa del Son Gohan, tot i que circumstancialment en aquell moment també apliqui el Son Goku. I finalment, arribem a la saga on tot això culmina, la dels androides, on el mestre Toriyama fa un all-in. Si a la saga dels Saiyans li donava temps de pantalla però li prenia el protagonisme dels combats, i a la saga Namek li roba temps de pantalla però li manté el protagonisme indiscutible durant el combat final, a la saga dels androides li ho pren tot. Primer, no el deixa guanyar cap combat que veiem. De manera implícita sabem que va derrotar el metge Freezer i el Colt en altres línies temporals, que si no s'hagués trobat malament per culpa de la malaltia hagués pogut guanyar la 19. Però el cas és que lluita que fa, lluita que perd. Segon, torna a quedar fora de l'acció durant gran part de la saga,
aquest cop per la malaltia del cor i els entrenaments fora de pantalla que fa a la sala de l'esperit del temps. En l'únic aspecte que conserva un rol central és en el tracte que li donen la resta de personatges, tant aliats, que el veuen com un líder, com enemics. Els androides, al cap i a la fi, els crea el Dr. Gero específicament per matar el Son Goku. Però amb això sol no és suficient per ser el protagonista. I de fet, hi ha un altre rol que a Bola de Drac ja havia jugat un paper semblant. Un rol que ara passaria a interpretar el Son Goku per acabar de fer el gir del personatge que s'havia insinuat a les últimes sagues i culminar el relleu del Son Gohan com a nou protagonista, el rol del mestre. I per demostrar-ho, fixem-nos en els paral·lelismes entre la saga dels androides i la del cor petit. Ambdues comencen quan un mal que va combatre el mestre de l'actual protagonista ressorgeix amb intenció de buscar venjança. De la mateixa manera que el Dr. Gero construeix els androides per matar el Son Goku, el cor petit envia els seus fills a matar tots els mestres d'arts marcials per esborrar del mapa qualsevol ésser humà capaç d'executar la tècnica que el va tancar durant segles, el Mafuga, que en aquell punt de la història era el Fullet Tortuga. El protagonista, el Son Gohan a la saga dels androides, el Son Goku a la del cor petit, no és l'objectiu de l'enemic, sinó que es veu involucrat a la lluita quan les seves accions l'afecten directament. Establert el paral·lelisme, ara sí, entrem en la qüestió. És gaire bona la representació del Son Goku com a mestre? Perquè és evident que el paper de mestre i el de protagonista poden compartir alguns trets, però són rols molt diferenciats i amb altres trets que són irreconciliables. I una cosa és crear un mestre del no-res i una altra de ben diferent que aquest rol el passi a jugar qui fins ara havia estat protagonista. Per tant, no només hem d'analitzar si el nou rol del Goku està ben executat, sinó també si la transició entre el seu rol anterior i l'actual se'ns presenta de manera natural. Dels trets irreconciliables, un ja l'he descrit, el temps en escena. Si el mestre té massa temps en comparació amb el protagonista, li acabarà robant el protagonisme. Per tant, tot això que he comentat fins ara de com el Toriyama anava desplaçant el Goku a les sagues anteriors servia precisament per justificar això. Arribada la saga dels androides, ja estem acostumats a que el Goku no sigui el focus de la trama, i amb el retard en la malaltia del cor, explicat en profunditat al vídeo El costat fosc de l'atac del Kaito, el Toriyama no només introdueix un element de misteri que enriqueix l'obra fent-la més interessant i complexa, sinó que també aparta el Goku de l'acció per emfatitzar el seu rol secundari. El Toriyama, mestre en l'art de matar un estol sense d'ocells d'un sol tret. Centrem-nos ara en les característiques que considero que ha de tenir un bon mestre i en com estan representades en el Son Goku d'aquesta saga. Primera característica. Ha de ser respectat. Compte, no confondre-ho amb reconegut. Perfectament es podria tractar d'algú molt bo que ningú no conegués, com el mestre Miyagi de Karate Kid. Però l'obra s'ha d'encarregar de fer-nos saber que aquest home sap de què va la cosa millor que cap altre, tret del protagonista quan l'acabi superant, si és que l'acaba superant. En el cas del Son Goku, des de la saga dels Saiyans, que el seu personatge passa de ser algú innocent amb una força extraordinària, molt semblant al Son Gohan, a un classe baixa d'una raça poderosa amb un coneixement de les arts marcials superior que el permet compensar la seva inferioritat física. A Namek veiem un Vegeta esmaperdut davant del control excels que demostrava el Goku sobre el seu ki, amagant-lo i fent-lo explotar en un instant quan lluita amb les forces especials del Freezer. I és l'únic a qui veiem executar l'atac del Kaito, una tècnica que requereix un control absolut del ki. Per tant, aquesta feina ja estava feta, no només en el sentit general que tothom reconegui el Goku com a algú molt bo lluitant, sinó específicament en el fet que destaqui pel seu control del ki com ningú més.
Segona característica, una sapiència superior, que a poder ser fregui fins i tot l'omnisciència. Aquesta considero que era la més difícil d'aplicar al Son Goku, personatge les limitacions del qual coneixem massa bé. Se'ns faria estrany que de sobte sabés molt més del que com a lectors se'ns havia donat a entendre fins llavors que sabia. Així que ens toca analitzar la seva contribució també en aquest sentit. D'una banda, és ell qui ens revela l'existència de la sala de l'esperit i el temps, que serà la clau de l'evolució dels lluitadors principals. Això es justifica per l'entrenament que va fer al Palau de Déu, i tot i que ja sabem que és una idea nova introduïda ara retroactivament, la veritat és que a diferència dels Enkei Power, la seva existència sí que es pot justificar perfectament, i més si el Son Goku només la va poder resistir un mes. Aquest tema el desenvoluparé en un vídeo a part. Després aconsegueix trobar la clau per evolucionar el superguerrer al següent nivell, i si ho parem a pensar, controlar l'agressivitat implícita de la forma que limitava en gran mesura el seu potencial és una idea que és natural que surti del Goku. Durant l'entrenament amb el Totpoderós ja va polir aquest aspecte com ningú, i després d'entrenar amb el Déu Kaito acaba portant aquest domini del Ki a un nivell superior. I resulta que dels qui han fet els mateixos entrenaments que ell, no n'hi ha cap que sigui superguerrer. I dels que sí que ho són, el manga ens deixa ben clar que el més experimentat és el Vegeta, demostrat quan el Trunks comet l'error de principiant de transformar-se augmentant el poder sense tenir en compte la velocitat, o quan en un any entrenant amb son pare aconsegueix molts més progressos com a superguerrer que en tot el temps que hi va entrenar amb el Son Gohan, o el propi Son Gohan mateix amb tots els anys que va ser superguerrer, que no va arribar al nivell del Vegeta quan surt de la sala de l'esperit i el temps. Precisament el mateix Vegeta a qui havíem vist admirar i reconèixer l'habilitat superior del Son Goku en matèria de domini del Ki a la saga anterior. Per tant, queda perfectament justificat que sigui el Son Goku qui faci aquest pas. I, finalment, el seu pla per derrotar el Cèl·lula a través del Son Gohan, que inclou els següents aspectes. D'una banda, ser conscient del potencial real del seu fill, cosa que es pot justificar perfectament per l'any que han estat entrenant a la sala de l'esperit i el temps, i que es veu reflectit en la seva actitud confiada malgrat quedar ben clar que el Cèl·lula el supera i que ell n'és conscient. I de l'altra, ser conscient del potencial aproximat del Cèl·lula malgrat no haver-hi lluitat mai. Aquesta es justifica pel seu combat contra el Freezer. És evident que el Goku, amb tot aquest temps, s'ha pogut fer a la idea del potencial real que té com a superguerrer i del potencial que hagués pogut tenir el Freezer si hagués lluitat seriosament des d'un bon començament. Això no treu que el Cèl·lula al final l'acabi sorprenent, perquè al cap i a la fi és un Freezer millorat i no només el Freezer. Però el fet que el seu pla acabi sortint bé demostra que el seu càlcul fet a partir del Freezer era prou aproximat. Així doncs, la sapiència del Goku queda fora de tot dubte, en alguns casos fregant fins i tot l'omnisciència com quan anticipa prou bé el poder del Cèl·lula, però que es justifica perquè el Cèl·lula és qui és i el Goku n'és conscient. I finalment, l'últim gran tret que valoro d'un mentor és l'impacte de les seves ensenyances sobre el protagonista. En aquest sentit, i si em permeteu la puntualització, m'agradaria diferenciar el que és un bon entrenament d'un de dolent. Lògicament, sempre que hi hagi un mentor i una saga d'entrenament, el protagonista es farà més fort. El que personalment considero que fa que l'entrenament sigui bo és si deixa cap petge real de les seves ensenyances al protagonista. Fixem-nos en el Jiraiya de la sèrie Naruto, per exemple. De les sagues d'entrenament que té, en té una d'especialment bona i una de molt dolenta. Comencem per la pitjor, que al meu parer és la del salt temporal que separa Naruto i Naruto Shippuden a l'anime. Després d'entrenar 3 anys amb el Jiraiya, la sensació que vaig tenir llegint-la és que el Naruto va evolucionar pràcticament zero durant el salt temporal. Sí,
Va fer servir un parell de rotlles ninja i va demostrar a prou nivell com per prendre els picarols al Kakashi, però després van arribar els grans combats i la sensació era de fa el mateix de sempre, però més gros i amb rotlles de ninja pel mig. Res del que el Naruto va demostrar em feia pensar en el Jiraiya. Fins i tot l'entrenament de pocs mesos per aprendre el Rasengan em va semblar molt millor, tot i que després, a Shippuden, el Kakashi en fes la continuació de manera molt més ben executada, encara. No és fins que li ensenya la forma de l'ermitany que realment no veiem res que es pugui dir això és 100% Made in Jiraiya, que és l'entrenament realment bo que fa. I compte, que si agafo el Jiraiya és perquè dins del que cap encara em sembla salvable. Altres, com el Rayleigh de One Piece, són exemples de mestres molt pitjors. Tot el que ensenya el Luffy, el Haki, ho domina un munt de penya al nou món. Però ara fixem-nos amb els mestres del Son Goku, i finalment amb el propi Son Goku, i veurem com el Toriyama executava aquest aspecte a la perfecció. Follet Tortuga, el mestre Muten Roshi. Amb ell, el Son Goku aprèn els fonaments de les arts marcials, dopatge típic, la seva tècnica més emblemàtica, el Kamehameha, i un estil de lluita cos a cos, l'estil de la Tortuga, que és un dels millors de tota la sèrie. I tot i que durant el manga original no s'hi va fer gaire èmfasis, a Bola de Drac Super ha resultat ser la clau per poder arribar a l'Ultra Instint. Karin. Millora la tècnica del Goku eliminant els moviments inútils, cosa que es tradueix en el dopatge típic. En aquest sentit, podríem dir que és el mestre menys rellevant de tota la sèrie i comparable al Rayleigh de One Piece, per exemple. Les seves ensenyances només cobren força de veritat amb l'Ultra Instint, que no és part de la història que s'explica a Bola de Drac. Totpoderós. El déu de la Terra ensenya al Goku les bases del domini intern del Ki i també a sentir-lo amb una gran precisió, sempre que no sigui molt més alt que el seu, és clar. I de fet, podem dir que és qui planta la llavor del Goku com a lluitador que veurem durant la resta de la sèrie. Tenint en compte la importància que aquesta habilitat adquirirà en sagues posteriors, sens dubte un mestre d'una rellevància indiscutible. Déu Kaito. Li ensenya els atacs més poderosos, Bola Genki i atac del Kaito, a part de polir el seu domini del Ki, que seria la part del dopatge típic. Però l'atac del Kaito a la Bola Genki esdevenen atacs tan importants pel Son Goku que el seu impacte és indiscutible, i el fet que el nom de l'atac inclogui el nom del mestre consolida encara més el factor petge. Per tant, aquest aspecte que el Toriyama integrava amb tanta naturalitat queda clar que no és tan fàcil de plasmar. Senzillament, el paio era molt bo i feia semblar fàcils coses que en realitat no ho eren tant. Feta l'explicació, centrem-nos amb el Son Goku. Com ho veiem l'impacte que té sobre el seu alumne? Bé, doncs en el superguerrer de nivell 2 del Son Gohan. I ara és quan algú agafarà el puny americà i dirà «Però Scooter SSJ, mal xinat! Fins ara has estat dient que un simple dopatge no compta com a petge que deixa un bon mestre. Per tant, o Goku és un mestre de pa sucat amb oli, o demostraràs que només ets un llepaculs del Toriyama que es contradiu tot sol». Calma, nanos, deixeu que m'expliqui. Si bé és cert que si ens limitem a analitzar el Son Gohan preentrenament i el Son Gohan postentrenament, l'única diferència rellevant és l'increment de poder, en aquest cas el Toriyama s'aprofita dels viatges temporals per deixar-nos ben clar que aquest dopatge no s'hagués pogut aconseguir aixecant peses pel propi compte. Amb el Son Gohan del futur veiem clarament que sense el Son Goku trencar la barrera del superguerrer esdevenia impossible. Ni que el Son Gohan ho hagués provat durant 1000 anys no ho hagués aconseguit mai. Ell no va entrenar amb Déu, i tot i que amb el cor petit va prendre part dels fonaments, és evident que les seves ensenyances anaven més centrades a fer del Son Gohan un lluitador més agressiu i que no depengués tant de les seves emocions per treure el seu potencial que no pas en el domini del Ki i la meditació. Sense el Son Goku, el potencial exagerat del Son Gohan hagués quedat en una fracció del que acaba sent quan surt de la sala de l'esperit i del temps, encara sent un nen. I no només això.
Amb el seu exemple, també es converteix en el desllorigador que permetrà al Vegeta seguir evolucionant, ja que és evident que tot i que pel seu compte va arribar molt més lluny que el Trunks o el Son Gohan del futur, la prova que és un geni de la lluita, tampoc ho hagués aconseguit, cosa que es fa patent quan entra per segon cop a la sala de l'esperit i el temps, s'entossudeix a fer-ho a la seva manera i, malgrat augmenti el seu poder encara més, sortir d'allí sent clarament inferior al Goku, que només hi ha entrat un cop. Per tant, no només mentor del protagonista, fins i tot mentor del seu rival. I tot sense que en cap moment ens deixi de semblar el mateix Son Goku que tant ens havia agradat fins llavors, degut a que tots els aspectes que el fan brillar, com a mestre, s'havien anat introduint a la història en sagues anteriors. I fins aquí el vídeo d'aquesta setmana. Espero que l'hagueu fruït de valent i que ens veiem als propers. Salut!